Jacint Verdaguer, poeta de Catalunya. Sí, això és un bitllet de 500 pessetes. El personatge que hi veiem és Verdaguer, el català que té més carrers dedicats, el poeta que té més poemes musicats, l'únic escriptor català que compta amb una muntanya que porta el seu nom. I fins i tot, a la galàxia de l'univers, trobem un asteroide amb el nom d'aquest català universal. Però què sabem d'ell i de la seva obra? Per què és considerat el més gran poeta català del segle XIX? Aquestes i altres preguntes que segurament us feu, intentarem de respondre. Jacint Verdaguer va néixer a Folgueroles, un poble de la Plana de Vic, el 17 de maig de 1845. El seu pare era picapedrer d'ofici i pagès. La mare era una dona feinera i devota, de qui va aprendre les cançons de la terra, que, segons pròpia confessió, van ser la seva llet literària. Ella fomentà en el jove Cinto la vocació eclesiàstica. Damunt d'un poblet hi ha una capella, d'una raureda secular voltada. És un altar lo trono d'una verge d'aquella rodalia sobirana. Era ma pobra mare que el cel sia, sa més fidel i més humil vassalla, i sent jo petitó, cada diumenge dur-li alguna toia m'aportava. Quan el noi tenia 10 anys, ingressà al seminari de Vic, on començà els estudis que en durarien 14. No hi aconseguia bones notes, però, en canvi, avantatjava de molt els seus companys a l'hora de fer versos. Molt sovint, a les hores d'esbarjo, quan els estudiants enjogassats se n'anaven a fer botar la pilota, ell es dirigia a la biblioteca episcopal, on a vegades era l'únic lector. Així ben d'hora es familiaritzà amb el món literari dels clàssics llatins i grecs i amb l'èpica universal, considerada aleshores el gènere de més prestigi per a una llengua. D'aquí nasqué en Verdaguer, adolescent, el propòsit de compondre una epopeia. En 1863, als 18 anys, com feien altres seminaristes, es llogà a la masia de Cantona com a mosso i mestre de minyons. Recollia amb interès lèxic i dites, cançons i tradicions de la comarca, mentre alternava les feines de pagès amb els estudis. Més tard faria referència a aquest seu aprenentatge. Poeta i fangador so, i en tot faig feina tan neta que fango com un poeta i escric com un fangador. El jove Cinto habitava una modesta cambra amb 4 llibres i una taula on passava nits sense dormir, llegint i escrivint. En aquesta habitació hi va escriure la primera versió de l'Atlàntida. Encara avui la podem llegir en els fulls manuscrits que es varen trobar, ja mort el poeta, amagats a les bigues de la teulada. A Cantona també hi va escriure proses narratives del temps de la infantesa i un recull de poesies de to popular i pastoril, que juntament amb el poema mistralià, Amors d'en Jordi i Neguideta, basat en una experiència amorosa autobiogràfica, revelen un Verdaguer líric i humà, temàtica a la qual va haver de renunciar en fer-se sacerdot. En 1859 s'havia produït un fet molt important. S'havien restaurat els Jocs Florals de Barcelona, l'anomenada dels quals transcendí per tot Catalunya. Poc després, a Vic, a l'entorn del Círcul Literari, un grup d'estudiants fundava l'Esbart, una tertúlia literària romàntica que es reunia a prop de Cantona, a la Font del Desmai. Verdaguer n'era moralment el president.